agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. La dolçaina i el tabal obri este programa magazín d'avui molt especial. Estem a la Casa de Cultura i estem visitant l'exposició del Tío de la Porra. És un homenatge a esta figura que s'anuncia que la Fira de Festes de Gandia arriba, està a punt de fer-ho. I a les portes de la Fira de Festes estem així i ho fem amb l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Bona vesprada. Bona vesprada, què tal? Fantàstica exposició, és un homenatge que es mereix i molt més el Tío de la Porra, no? Sí, aquest component d'il·lusió i d'esperança del Tío de la Porra, de normalitat, que puga significar que el Tío de la Porra, en les condicions en què siga necessari i sempre complint les normes, puga tornar a les escoles per atraure els xiquets de la rutina i per a convidar també els més majors a la festa, és un bon indici. Jo crec que enguany és una feliç coincidència que també aquesta etapa de represa progressiva de la normalitat, a poc, coincidisca amb el 150 aniversari del Tío de la Porra, que sabeu que és, a banda d'un bé de rellevància local, el personatge insigne de la ciutat de Gandia, que sempre prologa la Fira i Festes i trenca amb la rutina per a convidar-nos a la il·lusió. Paga la pena vindre a veure aquesta exposició fins al 12 d'octubre, es pot aprofitar perquè així tenim indumentària, fotografies, carteleria, una exposició completíssima. Fa molt de temps que el Departament de Festes i de Cultura estan treballant amb el comissari de l'exposició, amb Suso Monraval, que també té un fons gràfic molt interessant, en aquest treball de recerca i de posada en comú, perquè hi havia molt de material dispers sobre el Tío de la Porra, però també l'exposició ha servit per a fer el fil cronològic de la història des d'aquest figuron en el primer antecedent escrit del que ara fa 150 anys fins a aquesta representació que han mantès a viva els col·lectius, les falles, sobretot la Setmana Santa, els col·lectius d'estudiants, els joves que s'inscriuen en les bandes i que han fet perviure una tradició que es manté contra temporals, contra mals auguris i en moments també més dolents de la nostra història. És feliç que Gandia tinga un Tío de la Porra que hagi perviscut en el temps, precisament perquè els seus ciutadans han fet mantindre viu l'esperit del que suposa. Ara es queda disfrutant d'esta exposició i esperant que arribi la Fira de Festes per a, en coneixement i responsabilitat, disfrutar-ho, bona cosa, de nou, en este context encara de pandèmia. Moltes gràcies. Gràcies. A perseverar en aquestes normes de protecció, farem la fira que puguem, però almenys anar tornant la il·lusió i indicis de normalitat que bona falta ens fa. A disfrutar-ho, gràcies. Gràcies a vosaltres. Posem nosaltres el punt i seguir, perquè seguim ara per aquesta exposició. Recorde, fins al 12 d'octubre, així, en la Casa de Cultura, la Casa de la Marquesa, la Casa de Cultura de Gandia, podem disfrutar d'esta fantàstica exposició. Parlem amb el regidor de Cultura, Nahuel González. Nahuel, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Molt content. Festa, festa i més festa amb el Tío de la Porra. Festa i cultura, evidentment. Efectivament. Jo crec que aquesta exposició tan bonica, no?, i tan emocional ens porta a dues conclusions. La primera és que el símbol del Tío de la Porra i de les festes torna a Gandia, que estem en una època de recuperació, d'esperança, de molta responsabilitat també, però que les tradicions, la cultura i les festes són més que necessàries que mai per a una societat que està cansada, no?, aquesta fatiga pandèmica i que necessita d'elements com el Tío de la Porra per a poder ser feliç, per a poder tirar endavant i per a poder recordar qui som, no?, com a societat i en aquest cas com a Gandia. Per tant, és una exposició que marca l'esperança i, per altra banda, també molt emocional perquè recorda la nostra infantesa, la nostra història de tots els que ens hem criat a Gandia i hem anat a l'escola, no?, que recordem el Tío de la Porra com un moment molt emotiu i, a banda, pues, podem adquirir coneixements de la seva història. Veiem així, per exemple, darrere nosaltres tenim referències en els mitjans de comunicació, en la premsa, i és que el Tío de la Porra sempre ha tingut molt de tiró, i de fet, quan està la concentració de les bandes del Tío de la Porra, hi ha una concentració massiva
que ara no es pot donar, però en la plaça Major, la plaça de l'Ajuntament, té un atractiu molt especial per a gent d'ací, gent de la comarca, de fora, visitants, turistes, estrangers, ningú es vol perdre el Tió de la Porra. Efectivament, és un fenomen únic, no? Propi de Gandia, que jo recorde que molts amics que treballen fora, que viuen per circumstàncies econòmiques en altres països, quan veuen vídeos del Tió de la Porra en directe aquests dies o a través de Telesafor, ploren, no d'emoció, perquè recorden aquest ritme tan característic del Tió de la Porra que ens fa sentir una emoció molt gran, no? Perquè comença la Fira i Festes, comença la cultura al carrer, comencen els concerts, comença una festa increïble que ara, en època pandèmica, serà molt més, molt inferior, no?, en abundància de gent, però, i molt més responsable, però en certa forma és un element característic de Gandia i un element efectivament molt emocional i molt emotiu que en aquesta exposició ve recollit al llarg de tota la nostra història. El so de les bandes del Tió de la Porra, aborronen i això tornarem a viure en esta Fira de Festes, juntament amb esta exposició que és un complement perfecte per a la festa. Moltes gràcies, Nahuel González, com a regidor de Cultura. A vosaltres, en mitjans de comunicació, per estar sempre darrere de la cultura, que és molt important en aquesta època i, com sempre, assistem. Salut. Gràcies. Seguim nosaltres perquè ens queda visitar, mostrar-los part d'esta fantàstica exposició dedicada al Tió de la Porra. Públic ja disfrutant d'esta exposició que ja està inaugurada, oberta fins al 12 d'octubre. I parlem, completem este programa d'avui dedicat al Tió de la Porra perquè se ho mereix amb els comissaris d'aquesta fantàstica exposició. Fins al 12 d'octubre, així en la Casa de Cultura. Suso Morrabal, bona vesprada. Bona vesprada. Josep Conga, bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, enhorabona, abans de res, per aquesta exposició, que és tot un homenatge al Tió de la Porra, que el que diem abans amb els responsables polítics, el Tió de la Porra es mereix això i més, no? Pues sí, perquè crec que és un personatge clau en les festes de Gandia. És el que 150 anys d'història són molts anys d'història i, a més, mantenint-se durant 150 anys. I ja sabem el que significa per a la gent de Gandia el Tió de la Porra, en escoltar-lo. Sí. Tots els que hem nascut a Gandia i hem vingut així, hem anat a escola a Gandia, sabem el que era sentir els repics del tambor apropar-se i ser disparats. És una gent que ens portava a la festa. Sí. I quan tot el porten de la teva cosa quotidiana, d'estudiar, d'estar en classe, a la festa, bueno, això emocionalment te'n recordes durant anys. Sí, això marca, això ja no ho oblides. Suso, Fotos, ¿cuántas fotos ya habrá sobre el Tío de la Porra? Bueno, sobre todo la parte moderna, sí que a partir de los años 65-70 y ahí aparecen ya muchas colecciones particulares, privadas, oficiales, pero la dificultad la han tenido en la parte de los años 40 en arrere. Mm. Vam tenir la sort que teníem una col·lecció, José Miguel Borja i jo, en l'arxiu que tenim, de 1896, que va correspondre a un viatge que va fer un familiar del que va ser enginyer del tren del Coll de Gandia, el pare del Pere Rancaño, el pintor. I basant-se en el viatge, perquè em van convidar, van fer un reportatge de Gandia estupendo, no sols d'això, sinó d'altres històries de Gandia i elements històrics. Són fotos històriques com aquestes que tenim així davant. I aquest és el recull principal d'aquest reportatge i correspon a 1896. Sí, ahí estem veient les imatges, aquestes històriques que estem fent referència, que són una xicoteta a part, però també, Josep, així al costat, junt a aquestes fotografies, veiem uns documents que també tenen la seva importància. Sí, perquè és la primera referència que tenim de la banda documentat i és més antiga del que es pensàvem. Es pensàvem que era el que diu el cartell a finals del segle XIX, 1897, però així que són unes anotacions dels llibres de lloguer de la Casa Insa, que són les que llogaven els tatges per tot, per les danses, per les comparses, i vegem que en 1885 ja, mira, quatre trajes de tambores con cajas italines i un tambor major, sí. El Tío de la Porra, i això és que participa en la cabalgata. I així està, quatre federiques con tambores italines i un tambor major, que és el que eixia anunciar la festa. És a dir, ja està documentat en 1885, almenys és el més antic que tenim, que ja eixia la banda del Tío de la Porra anunciar les festes de Gandia. Personatge històric per també el que representa i per la presència també en la ciutat de Gandia. És una exposició que com a homenatge al Tió de la Porra ha tingut el seu treball, suposa, per a configurar en quant al contingut i estructurar-lo. Sí, perquè tens que investigar durant 150 anys d'història, trobar imatges de 150 anys, la dificultat que ha dit Suso abans, clar, com més retrocedeix en el temps, menys imatges tens.
pots tindre documents escrits, pots tindre memòries d'alguna persona, coses així, però el que és el document gràfic, que és el més explícit, doncs ja heu vist aquestes fotos d'ací, les més antigues i les que ja veiem a partir d'ahir, de l'evolució de la banda durant... A partir dels anys 40, bàsicament, que és quan ja n'hi ha més material i més foto. Recordem que es va fer una crida a la ciutadania de Gandia en general per si podia aportar material relacionat amb el tio de la porra. Suposo que ahir hauran hagut moltes sorpreses. La gent va participar en ese moment o no tant com s'esperava? No, ha sigut massa precipitat. Sí que hi ha hagut alguna gent que ha portat fotos i això, però vamos... Bàsicament ha sigut buscar. Bueno, Suso ho sap massa. Buscar. Un treball també molt gratificant, no? Sí, no? A mi és que m'encanta tot el que és la part gràfica i la documentació gràfica i entonces contactar amb la gent per anar a fer un recull d'imatges ja per a la posteritat, perquè això ja saps que les famílies es moren els pares i els fills es despreocupen. I després arriben els que buiden els pisos i ho venen tot per mercats i es dispersa. Jo mateix sí. Ja m'he trobat imatges en Bilbao i molts llocs d'Espanya. Uh-huh. Sí, sí. Fotografies del tio de la porra que han viatjat per tot arreu. Bueno, estem entrant així, que ara veiem, estan tematitzades, hi ha seccions, clar, el tio de la porra i les escoles. És un maridatge obligat. Jo crec que això és el que va salvar la comparsa. O sigui, pensem que era una comparsa més, ja heu vist en el document que eixia. Sí. Anunciant les festes i així després en la cabalgata, també. O sigui, era una comparsa com tantes, les comparses van desaparèixer. Als anys 20-30 ja no n'hi ha. Es fa la batalla de Flores, el Coso de Colores, que ja és una altra història, però el que són comparses s'ha acabat i només n'hi queda una. I jo crec que és perquè en un moment determinat, a principis de segle, algú va arribar a una escola i va treure els xiquets al carrer. I a partir d'ahir es va crear això, això es va convertir ja en una cosa clàssica de la fira. Que ningú s'esperava i ja està. Jo crec que és el que ho va salvar, perquè tota la gent, que ho hem repetit ja no sé quantes vegades tot el món, tots els que hem estat en escola esperant que vinguera la banda, sentíem el repic i ja estan allà i així hem disparats, i el que hem dit és que ens portava a la festa. I això jo crec que és el que va salvar el tio de la por. I així darrere veiem aquestes imatges, algunes de les moltes imatges, en aquest àmbit dels centres escolars, el comboi que suposa. Comboi, jo suposo que en edats més tempranes també molta expectació, i jo no sé si algun plor o l'altre per el soroll també. Igual s'assustaven, sí. Jo a vegades parlo, jo quan era menut m'assustava i m'amagava. Diu, perquè em donava por. Clar, a tu t'arriba un senyor estrambòtic amb barbes, mira-los ahí, amb barbes, nassos, tocant els tambors i fent un rebombori de por. I quan més menut eres, més t'assusta. Després ja ho assumixes i dius, ah, no, que este ve a traure'm de... Ve per a coses bones. No, i el que acabes de dir, ve per a coses bones i això és fantàstic. Clar. O sigui, a l'any següent l'esperaré i diguen, sí, que vinga. Molta gana. Suso, estem parlant d'uns moments que repeteixen any rere any, 150 anys d'història del tio de la porra, però cada any com que torna a renàixer la il·lusió i és com partir de zero, no? Anar a capturar les imatges, també fotografies, és no reviure, és tornar de zero a viure any rere any. Sí, jo és una cosa que sempre l'ha tingut molt present, perquè el tio de la porra, sense els xiquets i les escoles, no hauria perdurat. I és clar que tots els anys sempre s'afegeixen coses per donar-li un poc més de realce a la festa i després, pues, clar, hi ha que anar acoplant-se als moments. La prova la tenim en els últims anys, com ha anat canviant totalment la importància que li han donat i realçat la festa. Una cosa, hem vist en el moment de la inauguració han vingut diversos col·lectius, associacions, i clar, estaven les falleres majors de Gandia del 2022, Cristina García i Clara Tortosa, i és que així tenim també el tio de la porra i les falles, que també hi ha relació. Sí, també va ser un element que va contribuir a que es mantinguera. En les falles ja va entrar, mira, això és el test de la República, que va eixir el tio de la porra en el 35 i en el 36 a anunciar les falles. O sigui, ja fora de la fira. Eixa foto és de l'any 36, la banda més o menys, que va eixir a anunciar les falles, en l'any 36.
Després, quan es va acabar la guerra, hi havia dificultats per muntar la fira i van demanar col·laboració als fallers. Que els fallers col·laboraven muntant comparses, muntant, fent un dia de festa cada un, i ja van començar així el Tira la Porra. I l'any 46, que es va fer la primera junta local fallera, es va arribar a un acord perquè formaren la banda del Tira la Porra als fallers, sí, que van estar durant uns quants anys. Després això es va perdre, van entrar els estudiants de preu de l'Escola Pia, i en l'any 71 Lloret va tornar a fer un acord. Mira, ahí tens el que va escriure. Ell feia poemes que signava Perp, el de l'Orc, i en un moment, en un poema que fa per la fira, diu: el que farà és balair i llevar-se tots la gorra és quan la gent veig eixir al nou Tira la Porra, que era la banda formada per la Junta Local Fallera, que a partir d'aquest any ja va continuar. És la perdura. La banda oficial, podríem dir. Sí, sí, de... sí. Clar, ahir, en permís de la resta, hem de mencionar a Tomàs Femenia, no?, que va marcar pues una època com a Tio de la Porra en aquesta banda, bueno, oficial. Vol dir que anem a... Va ser un escaló més alt en el desenvolupament del Tio de la Porra. O sigui, si hi ha un moment que es veu que va agarrant més realça la festa, en Tomàs Femenia, des de luego es va notar. Anem a posar el... Sí. És que mira, perquè hem volgut fer un homenatge i hem posat el primer president que va muntar la banda, Lloret Tare, sí, i que va ser durant molts anys el Tio de la Porra, i després és que van seguir Romaguera, Tomàs, Jesús García, Lloret Fill i Telmo, que està ara. Ells dos no volien eixir de Tio de la Porra, eixien la banda, sí, i el Tio de la Porra va ser durant anys Vicent Gregori, que encara que no era president, feia el paper de fallers. Entonces, és perquè vegeu el que és més o menys des de l'any 71 el que ha estat la banda oficial. Hi ha molt per veure, però estan reclamant-vos, així és que vos acomiadem a vosaltres, girem una miqueta per ací, vos acomiadem, enhorabona com a comissaris d'aquesta fantàstica exposició dedicada al Tio de la Porra. Així és que convidem a la gent que acudisca fins al 12 d'octubre a ser a la Casa de la Marquesa. Moltes gràcies. Gràcies. Nosaltres ja veu, ens convidem que vinguin a ser a la Casa de la Marquesa, i jo me'n vaig caminant per ací cap al centre perquè vegin que n'hi ha molts elements, n'hi ha més espais que visitar en aquesta exposició dedicada al Tio de la Porra. Per exemple, l'evolució també dels trajes. Ací veuen uniforme del Tio de la Porra de principis del segle XX. És un d'ells, però ací també tenim un altre dels uniformes. Uniforme del Tio de la Porra utilitzat en diverses èpoques del segle XX, que arriba des del Museu Valencià d'Etnologia. Després, també, n'hi ha altres indumentàries i, com no, el tambor i altres elements, productes, al voltant del Tio de la Porra. Tot en aquesta fantàstica exposició dedicada al Tio de la Porra. Recorden, fins al 12 d'octubre poden visitar aquesta exposició. I ens acomiadem amb aquesta imatge, l'uniforme del Tio de la Porra en l'actualitat. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado, aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.